m'agradaria primer que res explicar-li als veïns de Vila-real que estan seguint este plenari que arreglar els camins rurals és competència municipal. Depèn, per tant, de l'equip de govern de Socialistes i Compromís que actualment dirigeix l'Ajuntament de Vila-real, actualment i des de fa 6 anys. Que estan abandonats no és algo que vaig a descobrir avui el Partit Popular, perquè és algo que els veïns, vostès, ens han dit a nosaltres i sabem que també a d'ells en repetides ocasions. Que avui tenim un problema damunt la taula que fa falta solucionar en més de 200.000 euros és una responsabilitat de Socialistes i Compromís que en prop de 6 anys no han fet pràcticament res més que ficar pedaços a uns camins rurals que tenien en estat d'abandono. Això no ho diuen nosaltres ni ho diem llevant els veïns, ho diu també el Consell Agrari, que és aquell foro, aquell organisme que té aquest Ajuntament per a parlar dels temes que tenen que veure en l'agricultura i els camins rurals són, evidentment, els accessos als nostres horts. Allí també s'ha demanat en repetides ocasions a d'ells, a qui tenen la competència, que deixaren de mirar cap a un altre costat i que arreglaren els camins rurals que Socialistes i Compromís tenen abandonats. Recorde perfectament la petició que el Consell Agrari feia a este plenari en 2016 demanant-li major inversió a l'equip de govern. Saben vostès quin increment va fer aquell any l'equip de govern? 50 euros. El Consell Agrari va dir més esforç per als camins rurals i ells, Socialistes i Compromís, tenien 49.000 euros i van ficar 49.050 euros. Ara, què passa? El que passa és que avui anem a aprovar que la Diputació de Castelló destine 180.000 euros per a solucionar el problema que ells han creat. De fet, avui en els 180.000 euros que la Diputació va destinar, està enguany destinant més diners la Diputació a camins rurals que el que vostès, Socialistes i Compromís, han destinat els últims 3 anys. Podríem dir inclús 4. Dia al senyor Valverde, diu, han tingut que anar amb vostè per a que de la Diputació vinguin diners. Mentint, això és algo a lo que ens tenen acostumats. Jo com a diputat de Cultura vaig firmar un conveni de 180.000 euros per a Vila-real. El vaig firmar el 2014 i la gent dirà, on està? Jo dic el mateix, on està? Perquè vaig firmar un conveni de 180.000 euros perquè ells, Socialistes i Compromís, arreglaren el Molí la Vila i avui, desgraciadament, els diners ells ja els tenen, però l'obra encara no està acabada. No n'hem pogut firmar altre perquè vostès són incapaços des del 2014 de complir en aquell conveni que jo com a diputat de Cultura vaig voler donar per a Vila-real, no perquè fos el meu poble, que també, sinó perquè creia que s'ho mereixia. Mire, vostè ha volgut narrar-nos perquè Socialistes i Compromís, ho hem de saber tots, són perfectes i ho fan tot bé. Això és algo que tot el món ha de recordar sempre i avui el senyor Valverde ens ho ha recordat una altra vegada. I ens ha dit que tenim que qualificar tots com a fet històric, que hauria de passar als annals de la nostra història, que Ximo Puig, el president més sensible en Vila-real que ha tingut mai en la història, s'ho tenen que creure perquè és així, ens dona 330.000 euros, ha dit. De 17.724 milions d'euros, avui el plenari de Vila-real va aplaudir a Ximo Puig perquè ens dona 330.000 euros. I hem criticat a la Diputació de Castelló que enguany va donar-nos 180.000 euros per als camins rurals, 180.000 euros perquè enguany pareix que se vaig acabar el Molí la Vila i 70.000 euros per a la pista d'atletisme del centre esportiu de la ciutat municipal de l'esport. Prop de $500.000 d'euros d'un pressupost de 130 milions d'euros, i això és una burla, i 330.000 euros d'un pressupost de prop de 18.000 milions d'euros, i això és un fet històric de nivells sobrenaturals. Mire, li ho tenim que agrair al senyor Benlloch, diu, doncs bé, moltes gràcies, senyor Benlloch. Vostè va tramitar una denúncia, crec recordar, per a que tot això canviara. Jo li demano al secretari que ens passen per escrit l'informe. Hi ha una factura de l'empresa Axioma, que vostès van contratar per a presentar una denúncia en contra dels anteriors plans provincials. Jo li demano, senyor Benlloch, que ens passe còpia de la denúncia presentada, dels informes que van acompanyar aquella faena feta i pagada per aquest Ajuntament, i aprofite per donar-li les gràcies per la tremenda sensibilitat que vostè té i perquè gràcies a que vostè està així, com ha dit el senyor Valverde, i a que Ximo Puig ens dona 330.000 euros dels 18.000 milions que té, este poble funciona. Moltes gràcies.